és un bitxo molt petit que va començar a la Xina. De la Xina fins aquí, tot el camí contamina. Tu no el veus, però ell a tu sí. El que vol és empaitar-te. Li hauràs de demostrar que tu en saps més d'amagar-te. Aquest bitxo no és un rei, és un virus amb corona. És molt ràpid, lleig i ell no vol mai dormir la mona. Així que l'haurem de despistar. Coronavirus, cap on vas? Coronavirus, no ens atraparàs perquè estem a casa, oi? Estem a casa. A casa. No ens pot passar res. Així que ara és el moment de tenir molta paciència. Jo us prometo no sortir. Si no és una emergència, ens haurem de reinventar i despertar altres sentits fins que el bitxo marxarà. I qui sap, potser li estarem agraïts. Aquest bitxo no és un rei, és un virus amb corona. És molt ràpid, lleig i ell no vol mai dormir la mona. Així que l'haurem de despistar. Coronavirus, cap on vas? Coronavirus, no ens atraparàs perquè estem a casa. Estem a casa. Coronavirus, cap on vas? Coronavirus, no ens atraparàs perquè estem a casa. Estem a casa. Coronavirus, cap on vas? Coronavirus, no ens atraparàs perquè estem a casa. Estem a casa. A casa. No ens mourem de casa fins a nou avís.